Buenos días a todos, amigos de la agrupación Sector Rascaña. Para dar comienzo al acto de hoy, tengo el privilegio de presentar a una persona muy apreciada por el mundo fallero y por mí, que no dudó ni un momento cuando le pedimos que fuera él quien conduciera este acto tan esperado para toda nuestra agrupación Sector. Él es valenciano por los 4 costados y desde el año 1983, que fue el primer acto que presentó a tu mujer, no ha parado de ser la voz de infinidad de actos. De hecho, se le conoce como la voz del marítimo. Mantenedor de muchísimas falleras mayores, presentador de galas y homenajes de falleras mayores de Valencia, padre de corte infantil de 1996 y un sinfín de veces ha sido la voz de la ofrenda. Sin más, y con todos vosotros, Pepe Morte. Falleres majors de València, cos d'honor. Falleres majors de l'agrupació Sector de les Falles de Rascanya, presidents, falleros i fallers, senyores i senyors, benvinguts i molt bon dia. Benvinguts a un acte com este d'esta agrupació tan singular, que sí que és de veres que no té falles d'especial, però que la composen 20 falles molt especials i que cada any creix cada vegada més de la mà del seu president i de totes i cada una de les falleres i els fallers d'esta agrupació. Per tant, gràcies per estar així. Gràcies en nom de nostres falleres majors i els nostres representants. Benvinguts a tots i moltes gràcies. Comencem. I per a començar aquest acte, com no, pregarem la presència en l'escenari del nostre president, del president d'esta agrupació Sector de Rascanya, que pareix un capità de barco perquè aquesta agrupació cada vegada avança més a pressa com si estiguera navegant per aquest mar Mediterrani i ell és la mà ferma, el que porta el timó i està fent créixer a la nostra agrupació. Senyores i senyors, el president de l'agrupació Sector de les Falles de Rascanya, Diego García y Moreno. A continuació tenim l'honor, el plaer i l'orgull i la satisfacció i l'emoció de presentar-vos als nostres representants, a nostres falleres majors, als nostres presidents, que al mateix temps al llarg d'aquest acte ens van a mostrar els esbossos de lo que seran després la realitat, l'art d'aquestes falles en els nostres carrers i en les nostres places. Comencem pues per la falla Montortal Torfiel, fallera major infantil Sara Dolce Rodríguez, president infantil Enrique Artús y Rivas, fallera major Paula Ejido y Marcos. Ells són la falla Montortal Torfiel. Esta falla nos presentará el lema Cantafalles de la falla infantil, que es el artista de Imaginarte Taller Creativo. Y en la falla gran nos presentarán la mar Mediterrània a fer la mar, de l'artista Miguel Balaguer. Ells són, senyores i senyors, la falla Montortal Torfiel. A representants de la falla Marquès de Montortal, Berni i Català. Fallera major infantil, Ángela Paricio y Ramiro. President infantil, Daniel Falcó y García. Fallera major, Saray, Ortega y Mañez. Ells són la falla Marquès de Montortal, Berni i Català.
infantil el lema FUM de l'artista José Fuster i García i en la falla gran lema FEM de l'artista Daniel Barea i Ortiz. De la mateixa manera rebrem en aquest escenari a la falla Marquès de Montortal José Esteve, fallera major infantil Carla Pizá i Lanzas, fallera major Sandra Martín i Alarcón, president infantil Adrián Tebar i La Guàrdia i president Francisco Sánchez i Verdú. Ells són la falla Marquès de Montortal José Esteve. Esta falla plantarà amb el lema alimentari i l'artista és Cap de Suro. I en la falla gran plantaran en el lema Reines i l'artista és Manolo Martínez Reig. Ells són la falla Marquès de Montortal José Esteve. De la mateixa manera, rebrem en aquest escenari la falla Primat Reig Sant Vicent de Paul. Fallera major Consuelo Micó i Bosch, presidenta Marta Muñoz i Teruel. Ells són la falla Primat Reig Sant Vicent de Paul. Esta falla ens presentarà el lema Els nostres drets, és de l'artista Serviol i Priol. I en la falla gran el lema Festa Tropical, de Art de Foc. Així es tenim. Ells són la falla Primat Reig Sant Vicent de Paul. De la mateixa manera anem a rebre en aquest escenari a la falla Daroca Padre Viñas. Fallera major infantil Ainara Martínez Lechuga, fallera major Beatriz González Cañizares, president infantil Geray Andreu i Ortega i president Vicente Piedrabuena i Gil. Ells són la falla Daroca Padre Viñas. En la falla infantil el seu tema serà el lema Quan plou, de l'artista Santi Muñoz. I en la falla gran ens presentaran Tinc un correu per a tu, de l'artista Vicent Albert i García. Ells són la falla Daroca Padre Viñas. De la mateixa manera rebrem en aquest escenari a la falla Pare Viñas Agustín Lara, fallera major infantil Andrea Domínguez i Galera, fallera major Amparo Valero i Mañez, president Miguel Ángel Fernández i Vila. Ells són la falla Pare Viñas Agustín Lara. En la falla infantil el tema de esta comisión será Grafito y Paperina, del artista Pepo Carrasco. La falla gran será San Miguel de Reis, testig de nuestra història, de l'artista Miguel Ibanacocha. Ells són la falla Pare Viñas Agustín Lara. San Juan Bosco, Duque de Mandas. Fallera major infantil, Sofía Gatti i Benavent.
Fallera Major, Mari Carmen Martínez Calvo. President Vicent Cobo i Cortell. Hecho en la Falla, San Joan Bosco, Duque de Mandas. En la Falla, San Juan Bosco, Duque de Mandas. La seva presència en este escenari per a presentar-los a la Falla Gallano Lluc. Fallera Major Infantil, Lucía Villana y Alcázar. Fallera Major, Laura Godoy y López. President Infantil, Arnau San Juan y Gracia. President, César Rivero y Muñoz. Ells són la Falla Gallano Lluc. De la llei i l'artista és Sergio Mayuls i Néstor Ruiz. Ells són la Falla Gallano Lluc. Fallera Major Infantil, Aitana Salaverri i Ballester. President Juan Carlos Pérez i Vila. Ells són la Falla Senent Ibáñez, de Masarracho. El lema Helados en un día de playa. El artista es Olivares Valencia. Y a la Falla Gran nos presentará el lema El Circ y el artista también es Olivares Valencia. Ells són la Falla Senent Ibáñez. Grabador Fabregat. Fallera Major Infantil, Erika Segovia y Sánchez. Fallera Major, María del Mar Collado y Segovia. President, Toni Segovia y Mora. Ells són la Falla Music Speed Grabador Fabregat. Eterna, del artista Manuel Martínez Reig. Y en la Falla Gran, el lema Malamente, de la Falla del artista Manuel Martínez Reig. Hecho en la Falla Music Speed Grabador Fabregat. En este escenario de la Falla Río Vidasoa, Conde de Torfiel. Fallera Major Infantil, Hanna Valera Navarro. Fallera Major, Esther Orden y Pérez. Presidente Infantil, Ethan García y Julián. Y President
Cristian Súñez y Porras. Hecho en La Falla, Río Bidasoa, Conde Torrefiel. Esta comisión de Falla nos presentará el lema en La Falla infantil Nothing Sport, de Cristian García Carrasco. Y en La Falla Gran, el lema Salvem la Terra, de Cristian García Carrasco. Así es tenim, hecho en La Falla, Río Bidasoa, Conde Torfiel. De igual manera, pregarem la presència en este escenari de la Comissió de Falla Cases de Bárcena. Fallera Major Infantil, Alevia Cor Chichiner. Presidente Infantil, José Vicente Navarro y Andreu. Fallera Major, Sonia Castillo y Picón. Presidenta Lola Rubio y Córcoles. Hecho en La Falla, Cases de Bárcena. Francisco Ribes y López. Así es tenim. Son la Comissió de Falla Cases de Bárcena. De la mateixa manera, quidrarem a este escenari a La Falla Camí de Montcada, Pintor Jacomar. Fallera Major Infantil, Ángela Gómez y Mañas. Fallera Major, Palmi Martínez y Fernández. Presidenta Infantil, Sofía Castillo y Clemente. Presidente, José Daniel Dubón y Jimeno. Hecho en La Falla Camí de Montcada, Pintor Jacomar. De Pep Sales. Así es tenim, hecho en La Falla Camí de Montcada, Pintor Jacomar. A continuación, com no, rebrem en este escenari a la Comissió de Falla Pedro Cabanes, Conde de Lumiares. Fallera Major, Amparo Pilar Lechón y Añón. Presidente Tomás Alonso Izaguirre. Hecho en la Comisión de Falla, Pedro Cabanes, Conde Lumiares. Esta Comisión de Falla nos presentará en infantil el lema Club Club del artista Santi Muñoz. Y en La Falla Gran el lema será Mar de Fondo del artista José Francisco Gómez Fonseca. Así es tenim. Falla Pedro Cabanes, Conde Lumiares. A continuación rebrem en este escenari a La Falla Plaça del Poble Sant Roc, de Carpesa. Fallera Major Infantil, Seila, Casilda y Estellers. Fallera Major, Tamara, Vaquero y Alés. Presidente Infantil, Jordi, Corbe y Pérez. Y Presidente Francisco Vicente, Casilda y Martínez. Hecho en La Falla, Plaça del Poble Sant Roc, de Carpesa.
hecho en la Falla, plaça del Poble Sant Roc de Carpesa. Diputada Clara Campoamor. Fallera Major Infantil Berta Pagán y Barrés. Fallera Major Carmen Peiró y Conde. Presidente Infantil Iván López y Ortega. Hecho en la Falla Sant Vicent de Paúl, diputada Clara Campoamor. Artista Rafael Solà, y a la Falla Gran el lema Llibertat de Enrique Gisbert y Mir. Hecho en la Falla Sant Vicent de Paúl, diputada Clara Campoamor. També rebrem en este escenari a la Falla Santiago Rusiñol, comte de Lumiares. Fallera Major Infantil Nerea Peris y Hernández. Fallera Major María Burillo y Cabrera. Presidente Infantil Gorka Hernández Lardíez. Presidente José Miguel Sánchez y Rodríguez. Hecho en la Falla Santiago Rusiñol, conte de Lumiares. Olmos. Així es tenim Falla Santiago Rusiñol, conte de Lumiares. Fallera Major Infantil Irene González y Soriano. Fallera Major Diana Parra y Montaña. Presidente Infantil Juanjo Fernández y Muñoz. Y Presidente Ismael Causera y Pérez. Hecho en la Falla Santa Genoveva Torres, arquitecto Tolsa Alfauir. De David Sánchez y Llongo. Hecho en la Falla Santa Genoveva Torres, arquitecto Tolsa y Alfauir. Fallera Major Infantil Nerea Marín y López. Fallera Major Carmina Soler y Montal. Presidenta María Amparo Soler y Montal y Presidente Vicente Soler y Andreu. Hecho en la Falla el Ventorrillo de Almásera. Esta comisión de Falla nos presentará el lema La Infantil de Nevering
hecho con tus sueños. Y en la falla gran, el lema será Ilorama Faller y el artista será Hecho con tus sueños. Falla El Ventorrillo de Almásera. I tanquem el pas dels nostres representants, quedaran a la falla Sant Joan de Bonrepòs, fallera major Candy Casilda Rodríguez, president Fernando Bravo i Jara. Ells són la falla Sant Joan de Bonrepòs. L'artista serà Fernando Urios Guiaues. Y en la falla gran, érase una vez, y el artista Fernando Urios Guiaues. Ells són la falla Sant Joan de Bonrepòs. Senyores i senyors, esta terra tan maravillosa que tenim la sort de tindre els valencians i esta festa increïble que només se pot fer així, en València, avui en este meravellós lloc, en Sant Miguel dels Reis, que té tanta història dels valencians i de les Falles, ja li agradaria a Benlliure poder moldejar-ho, a Sorolla pintar este moment i al mestre Serrano ficar-li música. Senyores i senyors, elles són les falleres majors de l'agrupació sector de Rascanya, acompanyat per els seus presidents d'esta magnífica agrupació, l'agrupació sector de Rascanya, les falles del nord de la ciutat, que caminen en pas ferm, que continuen treballant i lluitant per esta festa i per esta terra. Ahí les tenim, falleres majors i presidents de l'agrupació de falles Rascanya. El moment. Ja els han fet alguna que altra foto per a que quede testimoni històric d'esta festa, d'este moment, d'estes falleres i estos fallers que d'alguna manera estan escrivint una part de la història de les falles. Però com han pogut veure vostès, teníem així l'honor i el privilegi de rebre, de tindre a les dos falleres majors de València i la seva Cor d'Honor. I com no podia ser d'una altra manera, anem a pregar-los que pugen a l'escenari per a que l'agrupació sector de les falles de Rascanya es puga mostrar la seva estima i el seu voler per esta festa i felicitar-les i donar-los l'enhorabona per arribar fins ahí, per ser Cor d'Honor, per ser falleres majors de València. Comencem cridant a les xiquetes. En primer lloc, cridarem una xiqueta que ja és tota ternura. És Amèlia, Ricard i Esteban.
Ribas i Climent. Sempre espontània i sempre està a punt per lo que vulguis. Ella és Clàudia Guillén i Bartual. Així la tenim, Clàudia Guillén i Bartual. A continuació rebrem una xiqueta que sempre està atenta i és terriblement gentil. Ella és Cristina Marcos de la Rosa. Així la tenim, Cristina Marcos de la Rosa. D'una xiqueta que tota ella és un somriure. Té una sonrisa que enamora. Ella és Maria Ayora i Balaguer. Ahí la tenim. Maria Ayora i Balaguer. A continuació aquí tindrem una xiqueta que ella és molt especial i té un saber estar i una elegància natural. És Natàlia Vilanova i Alabau. Així la tenim, Natàlia Vilanova i Alabau. I com no, també pregarem la presència en aquest escenari d'una xiqueta que és tota bondat. De tot el grup és la més bondadosa. Ella és Begoña Bonastre i Godoy. Begoña Bonastre i Godoy. Un any després, tornen així a Sant Miguel dels Reis, a Rascanya, a sa casa, a entrar entre seus, acompanyant a les falleres majors de la seva agrupació com a components de l'acord d'honor de la Fallera Major de València. Ara veureu passar una xiqueta molt dolça que se diu Carla López y Grande, de la Falla Santa Genoveva Torres, arquitecto Tolsa Alfauir. Y arriba este monestir, a les Falles de Rascanya, com a component de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Així la tenim, Carla López y Grande. De la mateixa manera, igual que Carla, també hi havia una Fallera Major Infantil que és molt bitxarratxera, molt alegre, i és d'aquest sector
ella arriba avui, emocionada, com estava l'any passat, però arriba així a la seva agrupació, la xiqueta Gabriela García i Moreno. De la Falla, Músico Espí, Grabador Fabregat. Són 12 xiquetes increïbles i fantàstiques que són la cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Molt bé. A continuació, per a completar este quadre fantàstic i meravellós, anem a omplir-lo d'elegància i de tromio. Anem a omplir-lo encara si cap més de valenciania i de falleres i fallers. Anem a omplir-lo, com no, en la cor d'honor de la Fallera Major de València. Anem a contemplar a 12 senyoretes increïbles que ja formen part de la història de la festa més gran que només sabem fer els valencians. En primer lloc anem a rebre una senyoreta que tota ella és energia, que viu les coses en passió. Ella és Débora Pascual i Alegre. Així la tenim, Débora Pascual i Alegre. Escenari a una senyoreta que és terriblement carinyosa i se fa voler per tots. Ella és Andrea Cea i Blanco. Ella és Helena Espert i Roig. Ella és Helena Espert i Roig. A continuació, com no, anem a pregar la presència en aquest escenari d'una dona que ella és sorprenent.
Cada moment i cada dia te sorprèn. Ella és Paula Navarro i Aballone. Ahí la tenim, Paula Navarro i Aballone. Igualment, pregarem la presència en este escenari d'una xica que només es tracti el contar en ella ja te divertixes, perquè ella és la diversió personificada. Ella és Jessica Iranzo i López. Rebrem en aquest escenari una senyoreta que té la justícia per bandera, que vol que les coses siguin justes i a cada un el que li toca i que este món siga més just. Ella és Marta Tejedo i Belenguer. La elegància personificada. Ella és Clàudia Rodríguez i Blanco. Clàudia Rodríguez i Blanco. També hi ha una senyoreta que és de tota la cort la més organitzada. Un lloc per a cada cosa, una cosa per a cada lloc. I a més organitza tot el que t'hi fiques en les mans. Ella és Marina Fagoaga Benedito. A una senyoreta que tota ella és positivisme. Ella sempre és positiva, sempre tot ho veu bé i fàcil. Ella és Andrea Grau i Cirera. Andrea Grau i Cirera. Este maravillós desfile de la Cort d'Honor de la Fallera Major de València, una senyoreta que és dolça con la mel. Ella és Raquel Nebot i Oliver. Ahí la tenim, Raquel Nebot i Oliver. Si havien completat una part del quadre en 12 xiquetes fantàstiques, ara el completem en 12 senyoretes increïbles que formen algo inimaginable que només es pot viure així, en el dia d'avui. Elles són les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València, que com no, estan avui així en Rascanya, en les falles de la nostra agrupació sector. Anem pues a completar el quadre. Anem a completar el quadre quedrant a una xiqueta molt especial,
moltíssim. A pesar de la seva curta edat, és una personeta molt responsable, una personeta que sempre sap on té que estar i què és el que té que fer. Ella és dolça com la mel, ella és un bombonet que enamora i embruixa a tots els que tenim el privilegi de contemplar-la. Ella és la regina de totes les xiquetes i xiquets de València. Ella és la fallera major infantil de València. Des de la seva responsabilitat ha assumit el dur esta festa a tots els xiquets i fer-los veure lo gran que són aquestes falles vista des dels ulls dels xiquets. Ella és la protagonista d'enguany. Ella és la fallera major infantil de València, la xiqueta Carla García i Pérez. Infantil de València, Carla García i Pérez. A continuació, senyors, anem a rebre a nostra sobirana, a la regina de les falles, a la fallera major de tots els valencians. Anem a rebre una dona entregada en cos i alma per esta festa. Ella és com un bes de la mar, és com un vol de coloma, és com una carícia del vent. Ella és una bruixa encantadora que t'arrebata al teu cor i te fa viure meravilles només contemplant el seu pas. Per a que els valencians puguen dir «Patxa fallera major que té València». Senyores i senyors, davant de vostès, una dona increïble, la fallera major de València, Consuelo Llovell i Frasquet. Dels valencians i les valencianes. Ella és la fallera major de València, Consuelo Llovell i Frasquet. Sí que tenim complet el quadre. Ara sí que Sorolla podria disfrutar Serrano, ficar-li música ben lliure, moltejar-lo. Així les tenim. Elles són les falleres majors i els representants de l'agrupació sector de Rascanya junt a les falleres majors de València i la seva cor d'honor. Un quadre per a la història, un moment per a vibrar, una història per a viure. Estem en falles, estem en València i ja ningú li estranya que estem en una agrupació gran com és l'agrupació de Rascanya. Li diríem tantes coses a les falleres majors, però m'aneu a permetre que no siga jo el que continuï dient-li coses a Carla i a Consuelo. Anem a pregar que se dirigisca a elles i a tots vostès a nostre president. Avant, pues, el president de l'agrupació de Falles sector de Rascanya, Diego García i Moreno. Buenos días, amigos. Preciosa la foto. Todos nuestros cuadros de honor en un entorno histórico como es este y acompañados de las falleras mayores de Valencia y sus cortes de honor. Fantástico. Cada año Rascaña suena más y mejor en el mundo de las fallas.
Y esto lo estamos consiguiendo entre todos. Cada uno de vosotros pone su granito, cada fallero, cada falla de esta agrupación aporta una parte imprescindible para que Rascaña crezca y sea tenida en cuenta como otras agrupaciones que quizás por estar en zonas con una historia distinta parece que lo tienen más fácil. Esto se puede ir haciendo cada vez mejor, solo tenemos que ir sumando, todos sumando. Solo quería deciros esto, porque todos habéis madrugado, los representantes ya lleváis un rato aquí de pie y queremos pasar a ver los bocetos, que es el centro de lo importante que nos ocupa hoy. No quiero terminar sin antes hacer unos agradecimientos. En primer lugar, a las falleras mayores de Valencia y a sus cortes de honor, entre las que este año tenemos la suerte de contar con dos representantes de Rascaña, Carla López y Gabriela García. Gracias por estar aquí hoy acompañándonos en la presentación de los bocetos que se convertirán en nuestras fallas el próximo mes de marzo. No quería dejar de agradecer tampoco a Protocolo de Junta Central Fallera por el esfuerzo que sé que han hecho hoy con el maratón y con los actos que hay después. Gracias. Y también quiero agradecer a Pepe Mortes, el presentador, porque nos ha hecho un acto fantástico, un fallero de la agrupación del Marítimo, conocido como la voz del Marítimo, así lo llaman, que no dudó en aceptar la propuesta. Una muestra más de la importancia de tender puentes entre agrupaciones, lo que venimos llamando la Chermanor Fallera. Pepe, me ha encantado cómo has conducido el acto. Me ha emocionado cómo ha resonado el nombre de cada una de nuestras falleras en tu voz y de nuestras representantes. En principio, para darte las gracias, queremos imponerte la insignia de plata de nuestra agrupación. Muchas gracias, Pepe, y muchas gracias a todos. Como tenemos la suerte de tener aquí a la fallera mayor de Valencia, le voy a ceder la oportunidad de que lo haga ella. Moltíssimes gràcies, president, moltíssimes gràcies, falleres i fallers de l'agrupació sector de Rascaña. Bé, ho acaba de dir el nostre president. Moltíssimes gràcies a Protocolo perquè ha fet un esforç molt gran per estar així avui. De fet, ja les estan esperant i encara volem nosaltres que puguen contemplar els esbossos i fer-se una foto amb les nostres falleres majors. Per tant, anem a despedir-les, anem a fer que baixen de l'escenari i després que passen al claustre. Però simplement a Consuelo i a Carla tan sols una recomanació i a les 24 components de cor que estan escollides per a la història. Mireu, no vos s'olvide mai que València és la que mai plora, que València és la que sempre riu, la que sempre té el sol fora tant a l'hivern com l'estiu. En València tenim l'Albufera, les barraques, l'arròs i la taronja, les seues palles i traques, la catedral i la llonja. Perquè, com València, no hi ha ninguna. Perquè és la mare dels homes i les dones més grans. Perquè València és la cuna i l'orgull dels valencians. Pues a la cor d'honor infantil de la fallera major infantil de València que baixen de l'escenari per poder accedir al claustre després. Senyores i senyors, elles són les xiquetes Amèlia, Ricard i Esteban i Carla, Sauquillo i Peris.
grande. També tenim a Gabriela García i Moreno i a Martina Bellver i Ballarri. De la mateixa manera, Sara Ribas i Climent i Clàudia Guillén i Bartual. Despedim també a Cristina Marcos de la Rosa i a Maria Ayora i Balader. I també a Natàlia Vilanova Alabau i a Begoña Bonastre i Godoy. Igualment, que han fet l'acord d'honor infantil, anem a fer l'acord d'honor major. Elles són Débora Pascual i Alegre i Andrea Cea i Blanco. Igualment són Anna Dagan i Capur i Yasmine Espí Bonavinya. Despedim també a Helena Espert i Roig i a Paula Navarro i a Bayone. I també despedim a Jessica Iranzo i López i a Marta Tejedo i Belenguer. Continúen en Clàudia Rodríguez i Blanco i Marina Faguaga i Benedito. I per últim, Andrea Grau i Cirera i Raquel Nebot i Oliver. I per últim, no volíem dir-los adeu, però vos direm fins sempre, Carla. Així tens a ta casa. En Rascanya seràs benvinguda cada dia, cada minut, cada instant que vingues a disfrutar de ton reinat. Així tens un grapat de falleres i fallers que avui ja t'idolatren. Senyores i senyors, ella és la fallera major infantil de València, la xiqueta Carla García i Pérez. Major infantil de València, Carla García i Pérez. De la mateixa manera, li direm fins sempre a nostra fallera major. Fins sempre, perquè ja formes part de la nostra història. Ja eres l'ama dels nostres cors. Ja eres la protagonista dels nostres sentiments. Sabem que tu eres entregada a la festa i entregada a aquesta terra. Per això te fem una recomanació, Consuelo. No canvies mai. Continua volent aquesta terra, aquesta festa, i els fallers i falleres, com tu saps, que t'han dut a lluir el millor dels regals, a ser la regina dels valencians. Senyores i senyors, ella és la fallera major de València, la senyoreta Consuelo Llovell i Frasquet. Ahí la tenim, Consuelo Llovell i Frasquet, fallera major de València. Per favor, tot el públic assistent que isca per aquella porta per arribar després al claustre, perquè per aquesta porta eixiran els nostres representants i tots junts disfrutarem dels esbossos de les nostres falles. Gràcies per estar ací, gràcies per vindre, gràcies per acompanyar els representants de l'agrupació sector de Rascanya.
Gràcies i fins sempre!